350 infants i joves participen fins a mitjans de juliol en les 7 activitats organitzades per la Fundació Ateneu de Sant Roc. Aquesta setmana ha arrencat el casal d'estiu centrat en garantir una oferta de lleure i de qualitat pels més petits del barri, mentre que els camps de treball apleguen joves interessats en col·laborar en una tasca educativa alhora que coneixen la realitat del quart món. Els nens i nenes de Sant Roc treballaran aquests dies en reforçar la cohesió social. Se'ls animarà a participar en les diferents propostes i se'ls farà gaudir de totes les activitats de lleure al seu abast. Per això aquests nens d'entre 5 i 17 anys s'organitzen en grups segons les seves edats per garantir l'entesa, conèixer uns i altres, alhora que l'entitat dona resposta a les necessitats del territori. Abocant un munt de recursos, de persones, de gent que aposta per aquesta feina i sobretot moltes vegades el que diem, no volem estirar més el braç que la màniga i comptant en aquests recursos arribem a aquests 350 infants i joves organitzats en 7 activitats d'estiu. Treuen felicitat, diversió, aprenentatges, perquè evidentment que treballem rutines, treballem hàbits, treballem inclús competències per la vida en general i treuen el saber estar, el saber fer i el saber passar-s'ho bé també, que és com una mica poder-se evadir durant uns moments i ser feliços al casal. Per atendre els infants del barri, l'Ateneu també compta amb el camp de treball. Durant 15 dies aquests nens i joves el que faran serà conviure i aprendre en un entorn, l'entorn de la Fundació Ateneu Sant Roc, que ofereix aquests casals d'estiu per a nens i joves del barri de Sant Roc. A més, compartiran les seves vivències amb un grup de joves vinguts del camp de treball, que també tenen molt per aprendre. Una proposta d'aproximació al quart món pensada per a joves d'entre 16 i 20 anys per a que coneguin com és el barri i es formin en l'àmbit de l'educació i el lleure infantil. Una aposta amb 14 anys d'experiència que aconsegueix atraure l'atenció de joves de l'estat espanyol i enguany també de l'Índia i Tanzània. I això ho fem amb monitors que aporten molt de temps aquí a l'Ateneu, que fan possible que altres joves sense experiència facin aquesta aproximació de manera molt positiva i que de cop i volta se li obrin noves oportunitats a ells mateixos i tot el que poden oferir als nens que participen als casals. I a terra de Sant Roc, que és un barri preciós, és un barri que hi ha un munt d'aprenentatges al·lucinants, i a l'Ateneu encara més. Què treuen? Treuen primer veure la felicitat d'uns nanos que amb res són molt feliços. Treuen aprenentatges com a educadors, perquè si ets educador aquí, en 3 segons ja estàs aprenent. L'Alba Martínez és el segon cop que hi participa. Té gairebé 18 anys. És de Saragossa i a través de la seva escola els proposen formar part dels camps de treball. Durant 15 dies, ella i els altres participants canvien les seves rutines i hàbits i coneixen la realitat d'uns infants i d'unes famílies que viuen en un entorn ben diferent al propi. El primer año sí que choca un poco, pues más que nada todo en general, el barrio, los niños, las familias que tienen un poco, pero vamos, todo luego ya, es que son niños, entonces que eso, aparte de lo que tengan fuera, pues es que son niños al fin y al cabo, entonces son iguales que los niños de Zaragoza o que los niños de cualquier sitio. Fins al 15 de juliol aquests nens i nenes conviuran a l'entorn de l'Ateneu Sant Roc, una experiència que els farà conèixer més a fons el barri i els permetrà anar més enllà de les seves fronteres, amb sortides també a piscines en entorns naturals, a l'illa Fantasia, al Tibidabo, diferents biblioteques i la llera del riu Besòs.